La Generalitat de Catalunya compleix 650 anys. En un acte commemoratiu solemne, el president José Montilla ha afirmat que 650 anys de Generalitat justifiquen que Catalunya és una nació. Aquesta és la nostra història. No crec pas que sigui millor que la d'altres pobles, propers o llunyans. És simplement la nostra i per aquest motiu la reivindiquem. Perquè és d'aquesta continuïtat històrica, d'aquesta voluntat d'autogovern, d'aquesta cultura i llengua mil·lenàries, d'on sorgeixen els arguments per dir que som una nació. Una nació no és una dèria. I en afirmar que Catalunya és una nació, els ciutadans i ciutadanes i les institucions catalanes simplement volem expressar lliurement el que som i el que volem seguir sent. El cap del govern ha destacat que no estem reivindicant només un reconeixement constitucional. Estem definint una realitat que enfonsa les seves arrels i renova constantment la saba amb què s'alimenta. En aquest sentit, ha afirmat que la continuïtat i la vigència de la primera institució de Catalunya es manifesta a través de l'Estatut del 2006. Finalment, el president Montilla ha remarcat que és ara que ens correspon defensar amb realisme, ambició i tenacitat cada avenç aconseguit per al nostre autogovern, tant per als ciutadans i ciutadanes de Catalunya d'avui com per a les generacions futures. L'himne nacional de Catalunya ha clausurat l'acte, al qual han assistit representants de totes les institucions catalanes i del món cultural, polític, econòmic i social català.